un espai de jocs infantils a la plaça dels Àngels. La plaça dels Àngels és una plaça del Raval que té tres escoles a tocar. Aleshores, el que estem proposant és que hi hagi un espai perquè puguin jugar els infants quan surtin de l'escola i puguin estar d'una manera agradable amb les seves famílies. Vemos la necesidad dentro de lo que es el barrio del Raval, un barrio muy masificado y con pocas infraestructuras para el barrio, una necesidad para que los chicos del barrio puedan entretenerse y hacer más dulce el barrio. Así como eso, también estaría bien que se aportaran cosas para la gente mayor, cosas de hacer gimnasia i aquestes coses. En aquest sentit, a la plaça dels Àngels, com hi ha d'haver l'ampliació del MACBA, entrem en que hi haurà un procés participatiu per acabar de definir la plaça. I és aquí on nosaltres voldríem que tant els espais per infants com per a gent gran s'hi tinguessin cabuda i que tot el veïnat pogués dir-hi la seva.